Ara mateix tenim per davant un horitzó 2020 ple d'oportunitats professionals. Si juntem la creixent demanda d'aquests perfils, no, per part de les empreses, amb l'escassa incorporació de, amb l'escassa sortida de professionals qualificats en l'àmbit acadèmic, doncs sembla ser que ens trobem un horitzó bastant prometedor, no, amb bastantes oportunitats professionals en aquest sentit. Alhora, la reactivació sutil del mercat laboral, no? De fet, doncs ja ara mateix estan publicant un 10% més d'ofertes del que s'estava publicant l'any anterior, o sigui, sembla ser que hi ha moviment. També ens fa pensar, doncs, que es requeriran aquests professionals a futur. 4 de cada 5 perfils més demandats són del sector TIC, són perfils del sector TIC, doncs ara mateix, no, el que s'està demandant són professionals qualificats en desenvolupament d'aplicacions mobile, Big Data, consultors de Big Data, tota la part de Cloud Computing també està tirant fort, analistes de Java, perfils de Java en general, administradors de sistemes. Per altra banda, aquest sector és molt dinàmic, està en constant procés de canvi. Els professionals que es requereixen avui no són els mateixos que es requerien fa 10 anys, ni segurament seran els mateixos que es requeriran d'aquí a 10 anys. És una professió molt jove, molt de canvi, molt dinamisme, i per tant jo anticipo, o sigui, al contrari, no? Em resulta difícil anticipar els perfils que caldran a futur. És difícil poder definir-ho. I per una altra banda, crec que creixeran també les professions liberals, no? Per tant, és un eix a treballar, a l'ajudar, a donar eines i a educar en generar l'autoocupació, no? Que els joves puguin arribar a autoocupar-se en el futur. Partint de la base de que hi ha més formació acadèmica, més ocupació, més oportunitats de trobar feina, i això és algo real, o sigui, hi ha estudis que ho demostren, jo recomanaria a qualsevol professional que vulgui avançar en el sector TIC que es formi, que estudiï i que no deixi de fer-ho al llarg de tota la seva trajectòria acadèmica i professional, perquè de fet el dinamisme del sector també ho requereix, no? Hi ha una correcta oferta formativa, és a dir, hi ha cicles formatius de grau mitjà, hi ha cicles formatius de grau superior, hi ha els de DAU, els de DAM, els d'ASICS, hi ha graus i màsters professionalitzadors i especialitzats del sector TIC, i alhora doncs, crec que els idiomes guanyen pes, o sigui, cada vegada estem en un entorn més global, per tant els idiomes són molt importants, i les competències transversals, que és algo en lo que les empreses cada vegada estem treballant més també amb les universitats, no? Universitats o amb els cicles formatius, el dotar a les persones de competències transversals, de comunicació, aprendre a treballar en equip, flexibilitat, tot això és molt important i crec que s'ha de treballar des de la primera infància. En la meva opinió continua sent insuficient en aquest àmbit com en molts altres sectors. De fet, a Catalunya la dada real és un 25% de dones respecte a un 75% d'homes, i això tant en l'àmbit acadèmic com en l'àmbit professional. Per tant, insuficient, poca, no? Necessitem més dones. De fet, aquestes diferències de 25-75 s'accentuen, no? S'incrementen a mesura que parlem de perfils més alts, no? En càrrecs directius aquestes diferències són més notables, no només en el sector TIC, en altres àmbits també. Possiblement això ve provocat doncs, per una influència dels estereotips, també els referents que hi ha a l'àmbit tecnològic acostumen a ser homes més que dones. Afortunadament sí que han aparegut o van apareixent més referents femenins en aquest món. Doncs, tenim per exemple la Sheryl Sandberg de Facebook, tenim la Marissa Mayer de Yahoo com a referents femenins, no?, dintre del món tecnològic. Segons un estudi que ha fet Everis respecte a la manca, la preocupació per la manca de vocacions científico-tècniques i matemàtiques, hem arribat a algunes conclusions, no?, d'aquest estudi. Alguna d'elles va relacionada amb la capacitat percebuda, no? Les carreres tècniques es perceben com carreres més difícils, on es requereix més esforç, més dedicació, i per tant són menys escollides que d'altres que semblen més fàcils, no? Aquest seria una variable important i decisiva en tot això. Jo penso, i de fet crec, estic convençuda que les noies no són menys tecnològiques que els nois,
I la realitat és que quan s'incorporen, no, i comencen a estudiar aquestes carreres, acostumen a tenir tants bons o millors resultats acadèmics que els nois que estudien. Per altra banda, vull desmitificar que la informàtica és algú de nois, no? És algú masculí, és una professió freda fins i tot, no? I molt relacionada, doncs, amb el sexe masculí. Crec que les dones som capaces i perfectament tenim els mateixos skills per poder fer aquests estudis i fer-ho molt bé. I a més tenim la sensibilitat i el gust per les persones, i la informàtica, les TIC, són una ciència posada a disposició de la societat i de les persones. I alhora crec que, com qualsevol altra professió o qualsevol altre camp, dona igual ser home o dona, el que importa és la passió i la motivació amb la que fas la teva feina, no?